Bé, nosaltres des del sindicat d'estudiants hem estat fent un treball de camp tant per als instituts, investigant també com estan les línies de València. Ell explica molt bé com estan les dades, però nosaltres aquí hi ha dades més com està així actualment. Puguem veure, per exemple, que hi ha un creixement des de que, com ha dit, que en nivells baixos n'hi ha una gran quantitat d'estudiants que estudien valencià, entre cometes, però quan creixes es dificulta molt aprendre. En Terres Blanques no hi ha cap grup en valencià. A Montcà sí que hi ha, però així tot són menys de la meitat. Sols n'hi ha un per cada dos en castellà. Després ja he de veure si hi ha els professors. Realment hi ha una validació en quant a professors. La majoria dels professors, si mirem els seus expedients, són aptes per estudiar per a donar classe en valencià. També hi ha que veure que n'hi ha molts que tenen la validació com a ser aptes, però no tenen després la flexibilitat de parlar ni la voluntat de fer-ho. Gran part dels professors que tenen certificat per a donar classe en valencià i que poden donar en valencià també donen en castellà. Inclús donant classe en altres grups en valencià perfectament. L'únic lloc on podem trobar cicles formatius en valencià és a Montcada, que és el major centre així a nord en quant a cicles formatius. I després, en quant a batxillerats, tampoc s'hi veu una gran voluntat de professors, ja que no n'hi ha tampoc ni en valencià. Encara que hi hagi en altres punts diferenciats en quant als cicles formatius un aprenentatge en valencià respecte a altres sectors, com pot ser batxiller, s'etapa directament tot el que és el valencià o a l'ESO. Nosaltres el que desitgem des del principi és que el català sigui l'única llengua vehicular en la zona valencianoparlant, en què la nostra llengua estiga com a única, perquè si no el futur està molt negre. Clar, quan els xiquets aprenen el bilingüisme i després hi ha altres que només aprenen castellà, la tendència és que encara que tu sigues valencianoparlant, tendeixes al final a acabar parlant en castellà només perquè estàs marginat, estàs apartat. Necessitem canviar aquestes coses, necessitem més voluntat també dels professors. Com he dit, la majoria saben parlar valencià, la majoria tenen titulacions. Ja que forçar també dels estudiants, nosaltres des del sindicat hem forçat parlar amb els pares, són molts estudiants, som alumnes, som fills de famílies valencianoparlants, que també tenen un cert pes. La idea és, el que hi ha que fer és lluitar des de tots els fons possibles per a que tant els professors com les administracions es senten obligades a utilitzar la nostra llengua, a donar classes en la nostra llengua, ja que la nostra llengua sigui l'única llengua vehicular en els centres d'educació, ja que si no se comença des de l'educació, la societat no pot canviar. En un moment determinat, un grup parlamentari en concret, que no fa falta esmentar aquí, havia fet una pregunta sobre, no sé si se'n recordeu, la declaració d'Ares que va fer el famós Esteban González Pons. Un determinat parlamentari li fa una pregunta i es convida a la tribuna de convidats a l'Escola Valenciana que estiguem. Sabeu qui va respondre? El president de la Diputació, el Ginet. Bueno, jo me'n vaig anar avergonyit. I si això és el meu Parlament, jo no soc d'esta terra, soc d'una altra. Però en una soflama, de vergonya. O l'altre dia, un altre parlamentari va preguntar sobre les ajudes al valencià. Sabeu la resposta del conseller, el forense Alejandro Font de Mora? De dir que si hay trasvase, habrán ayudas al valenciano. Y si no hay trasvase, no. Y això no m'ho inventen. Això està transcrit del diari de sessions. Ixa és la vergonya del país que tenim. Ixa és la vergonya de tal. Jo estic d'acord, no és que estic d'acord, nosaltres, de luego, intentem fer un treball coordinat. Sabeu que intentem fer un esforç important en les trobades, en fer campanya de cinema, ara fer una campanya de matrícula, en fer tal. Però que, evidentment, tenim que vertebrar la propera societat perquè això
perquè això vagi endavant. Perquè si no el valencià passarà com el gaèlic a Irlanda, és a dir, quedarà absolutament sotmès a l'anglès, en aquest cas el gaèlic, i el valencià quedarà sotmès al castellà. És a dir, si la pròpia Catalunya és la llengua vehicular, que sols n'hi ha ensenyament en català, els instituts tenen un seriós problema. Nosaltres diguem fa poc en les jornades en Reus, el propi servei d'ensenyament en català del Departament d'Educació reconeixia que hi havia greus problemes. No és que hi havia greus problemes, és que al pati es parlava en castellà. Imaginem-nos què és el que ens pot passar al País Valencià en la mateixa llengua. No, què és el que està passant? Què és el que està passant, en definitiva? Sí que n'hi ha un fet contrastable. Per on ha passat la trobada, ha hagut una major demanda de matrícula en valencià. Això és un fet. I cada volta que hem passat per un poble hem recuperat una escola per a que es faci en valencià. Ha passat a Montcada, ha passat a Mariana, ha passat a Follos, i va passar realment al Blasco Valle ja, perquè l'altre dia parlant de la directora del Blasco Valle de Museros, que és on se va fer la trobada fa 4 dies, la demanda en aquests moments, si en aquests moments la inspecció educativa es deixara, el col·legi públic de Museros, el Blasco Valle, canviaria, no n'hi haurien alumnes per estudiar en castellà. La línia de castellà de 3 anys se tindria que tancar, perquè la proporció és, me va dir, de 28 a 5. Ja veurem què és el que passa a posteriori. Jo crec que és important, jo crec que sí que es fa feina. El problema és que tenim un tapó, que és un tapó que tenim que trencar, que és el tapó de la secundària. Després no n'hi ha oferta suficient de secundària per absorbir a tots aquells alumnes que provenen de la primària. Però a més, en una altra consideració que algun company o companya ha esmentat així, a la secundària, i com a primària, estan catalogats en llocs de treball que tinguin capacitació lingüística. A la secundària no. Per tant, no és obligatori per a cap professor o professora donar les classes en valencià pese a que estigui en la línia. Complix estrictament la normativa tenint el llibre en valencià i fent els exàmens en valencià i donar-li llibertat a l'alumne que faci l'examen en valencià o en castellà. El que es plantegem com a escola valenciana és donar tots els mecanismes per a la gent per a que pugui reclamar i reclami. És l'única forma de trencar-los. I n'hi haurà que trencar-los, evidentment, en un altre tipus de lluita que és el que es fa. Jo penso, no és que pense que és efectiu, és que és un fet contrastable que és efectiu on es fa la trobada. En la nostra comarca, en aquesta comarca d'Horta Nord, hem passat en un procés de 12 anys de tindre 32 escoles en problemes d'immersió a tindre 55 escoles en immersió. I això no ha sigut l'administració, sinó això ha sigut la demanda. Hem passat de tindre trobadetes de 2 o 3.000 persones a tindre trobadetes reconegudes de 10 o 12.000 persones. Per tant, sí que n'hi ha caliu a la gent, sí que la gent té consideració en aquesta qüestió. Una altra volta és després les impotències que es creen, com dia el company allí, de pares o mares que tinguin por de dir hosti, si no poso la casella el lloc corresponent, si jo visc així, me va tocar portar a l'escola al nano a l'altra punta del poble. I això és la nostra lluita. És a dir, nosaltres, l'any passat, un exemple només, tramitarem 200 denúncies al conjunt del país en aquesta qüestió. Aconseguirem que les ciutats com a Sagunt, que les ciutats com a Alcàsser, es reconvertiren en línies en castellà i en valencià. Per tant, la lluita, la penetració és important. El que passa és que el que ens passa a la majoria dels col·lectius que no es tenen el poder establert. Ens fan falta recursos per a poder tirar endavant. Espai que nosaltres, en vez de tenir un advocat que podem contractar per a determinades qüestions, de tindre una assessoria jurídica allà a l'abast per a fer aquestes denúncies. Perquè, evidentment, tindríem més possibilitats de fer-ho i demostrar als pares o mares que la lluita n'hi ha que fer-la.